El grup aeri que engloba Iberia, British Airways, Vueling i Aer Lingus ha acordat amb Globalia, grup turístic amb seu a Llucmajor, l'adquisició d'Air Europa per 1.000 milions d'euros. Uns doblers que s'abonaran en efectiu al tancament de l'operació que s'espera que tingui lloc a la segona meitat del 2020 després d'obtenir les autoritzacions oportunes. La compra es finançarà amb deute extern. Amb aquesta operació, IAG pretén afegir al grup una nova aerolínia rendible i competitiva, segons destaca el seu conseller delegat en un comunicat. Es plantegen com a objectiu que el hub de Madrid es converteixi en un dels quatre més grans d'Europa i obtenir una millor posició en les rutes des d'Europa amb Amèrica Llatina. Per Iberia, és una operació d'importància estratègica que permetrà al hub de Madrid competir en igualtat de condicions després d'uns anys en què havien quedat enrere. Per Globalia, suposa un enfortiment del present i del futur de la companyia. Air Europa mantindrà en principi la seva marca, segons l'acord que avui s'ha fet públic i que aquí ha agafat per sorpresa els treballadors. Han rebut un comunicat intern que diu que no perillen els llocs de feina. Air Europa té una flota de 66 avions i opera vols regulars nacionals i internacionals amb 69 destinacions d'Europa, Amèrica Llatina, Estats Units, el Carib i el nord d'Àfrica. El 2018 va transportar gairebé 12 milions de passatgers i va generar uns ingressos de 2,1 milions d'euros. El holding aeri, amb l'adquisició d'Air Europa, queda així. Espera que l'operació farà créixer els beneficis per acció en el primer any i que en 4 anys augmentarà la rendibilitat sobre el capital invertit. Avui, de moment, el grup ja ha repuntat a la borsa.